agraïment. Preagraïment a tots els que m'han ajudat durant aquests anys. No és que m'hagin ajudat, pels que han col·laborat. Parlem bé. Perquè què podia haver fet jo, per molt d'interès que tingués i per molt sonat de les pedres que estigui, si no m'haguessin ajudat? Per tant, Montblanc, i en aquest cas les muralles, perquè el llibre només es refereix a les muralles, és una obra col·lectiva de Montblanc i dels montblanquins. Jo sol no hagués fet res. És veritat que soc tossut. I al llibre també li dic, i un altre que és tossut precisament és el Josep Andreu, com jo. Diu que sóc el seu mestre. De l'única cosa que ens assemblem, suposo, assegurar que som tossuts, tots dos iguals. Llavors, què passa? Passa que si no hi ha algú que reflecteixi aquest agraïment, vull dir, la història què seria del nostre país? Cadascú ha d'admetre la seva responsabilitat. En aquest cas jo admeto la meva, fins i tot amb les pegues que hauré tingut i amb el d'allò. Però us diré una altra cosa. Jo he disfrutat molt. Amb el company Gomis, ja ho sap, també hem patit. Però d'això no me'n recordo. I l'avantatge ha estat que durant aquests 3 anys, perquè imagineu-vos, si, perdoneu l'expressió, si per fer un fills està 9 mesos, jo hi he estat 3 anys per fer un llibre. O sigui que podria tenir quasi 4 fills. Llavors, què passa? Que el fet de fer el llibre ha estat per mi un plaer perquè he revisat la història durant tots aquests anys. Moltes coses me'n recordo perquè la memòria encara la conservo, per sort, però el que sí que he pogut fer és una revisió del que hem fet. I us diré una altra cosa, tot el que ha sigut negatiu no m'ha fet cap falta, ni me l'hi hem recordat. En canvi, tot el positiu dels viatges que sap que l'amic Gomis fèiem a Madrid, agafant quartos. La vam agafar, La veritat és que la vam agafar. Ara no n'agafaria ni 5, però la vam agafar. I us ho dic amb tota franquesa perquè vam tenir la sort de tenir, primer que tot, un gran arquitecte, que és Alejandro Ferrari. Si el Josep ha dit que jo sóc el seu mestre, que això és una bestiesa com una casa, vull dir, jo sí que puc dir que el meu primer mestre va ser Ferrari. Ell va confiar en mi, però jo vaig aprendre molt d'ell. Llavors, què passa? Passa que al fer aquest llibre m'ha fet aquesta recordança i he pensat que l'única, si no l'única, com a mínim la principal causa d'aquest llibre hauria de ser donar les gràcies a tot això. Ja veureu, és una mica enfarragós. He intentat sintetitzar al màxim. I us torno a repetir, he donat l'agraïment. I ho he fet també amb un concepte molt d'allò, molt ampli. Vam començar, i avui us ho puc dir perquè tenim el goig, la primera restauració de la muralla que va fer l'any 50, a part que ja s'havia fet de Sant Miquel i part de Sant Francesc, la van fer una brigada de gallecs, que els que sou grans com jo, ja se'n recordareu, que era una veritable espectacle quan venia, perquè els pressupostos eren migrats i s'anava fent com es podia. Avui, des d'aquí, permeteu-me, vull saludar a un d'ells, el Sadí Bouzas, que ens ha fet el plaer de venir des de Besalú. Declaració de Monument Nacional. I això ho devem a un alcalde i un altre senyor, i el mateix Ferran. Ho dic perquè potser no hem fet prou justícia. Jo ja sabeu que les coses diuen les cames. Quan és veritat, és veritat. No hem fet prou justícia. Si no haguéssim declarat Montblanc Monument Nacional, avui en dia no es conservarien les coses. Cadascú hauria fet el seu i la torre que era de l'Antoni o allò, doncs l'hagués arreglat o l'hagués tirat a terra. Vull dir que llavors
he de donar les gràcies precisament a que aquesta gent van iniciar, que són la mateixa gent que jo després, ja una mica més gran, m'hi vaig incorporar, i que van ser els que van crear el Museu Arxiu. I per damunt de tot hi va haver un senyor, de tots els del Museu Arxiu, que tots eren admirables, que és l'oncle del Josep Andreu, l'Anton Andreu, que va tenir una gran amistat amb l'Alejandre Ferran i que va creure i va defensar la possibilitat que Montblanc es conservés i es promogués el patrimoni cultural i arquitectònic, i que a conseqüències d'allò el mateix Ferran va demanar al museu, i no va voler que fos l'Ajuntament, que nomenés una espècie de delegat, és l'únic títol que he tingut així oficial, delegado de patrimoni, no sé què vol dir, però bueno, van fer això, i que llavors l'ajudés amb ell, i així va començar la cosa i el vaig ajudar. La represa fou ràpida, però sobretot fou ràpida i començar amb l'amic del Lluís. Ja te'n recordes quan anàvem a Madrid? Amb aquell cotxe que estàvem, no sé si 8 o 10 hores per arribar a Madrid passant els negros. I bueno, ell en aquella època, vull dir, tu al matí a la tarda anaves al Parlament, però al matí anàvem a Mangà. Anàvem a Mangà, a quartos, patrimoni, arquitectura, ja saps. Però vam agafar amics de tothom. Aquella gent per mi no eren polítics. Ja ho sé que us farà ràbia, en l'època franquista, que m'expliqueu-li. Jo anava a veure arquitectes, anava a veure arqueòlegs, anava a veure gent i els deien, tu què necessito? Us explicaré una petita anècdota i permeteu-me que d'allò, quan vam arribar la primera vegada, i no sé si te'n recordaràs, al Casón del Buen Retiro de Madrid, vam demanar, doncs, pel director general de patrimoni. Però esclar, hi ha els formularis, que jo, per almenys els descomplia, jo no sé si els coneixies tu, però han pedido permiso, tienen ustedes cita, i jo vaig pensar, què cony hem de demanar? Diu, no, però és que hoy no están els d'allò, i vaig dir, bueno, no aclarirem res. I llavors diu, però ustedes de dónde son? Y le dije, eso, tú, somos de Montblanc, ¿y esto dónde cae? Y esto cae cerca del monasterio de Poblet. Y el monasterio de Poblet es de ustedes. ¿Es del Estado? ¿Es del Estado el monasterio? Ah, bueno, pues entonces... I quan vam marxar al Pepe li dic, noi, escolta, que jo no aclariré. Bueno, vam anar insistint en diferents altres d'allò. Al cap d'un any, a l'entrada del Casón del Buen Retiro, a l'entrada i al rebedor hi havia dues fotografies monumentals de la muralla de Montblanc que els havia d'enviat. I quan arribàvem el Pepe i el Matías, el conserge deia, ha llegado el señor alcalde de Montblanc y el delegado del patrimonio. Això us ho dic i perdona, Pepe, que ho hagi explicat, potser no t'hi has agradat, però bueno, jo m'ha fet molta gràcia això. I vam tenir la sort de trobar personatges com, per exemple, el gran amic Alomar, Gabriel Alomar, l'arquitecte, que va ser director general de Cultura. I després el Ramon Falcón. El Ramon Falcón ja saps que ens va ajudar molt, sobretot quan hi va haver la desfeta, parlem clar, de tota la impugnació que ens van fer per la declaració d'utilitat pública. I ens va ajudar a dir, nosaltres acceptarem tot el que digui. I a més, és irreversible que Montblanc sigui declarat d'interès públic d'allò. Igual que van fer, perquè dona la casualitat que va sortir exactament el mateix dia publicat al butlletí que la muralla de Lugo. I la muralla de Lugo és romana, o sigui que no és medieval, té més categoria que la nostra. Per tant, vam tenir la sort aquesta, és la veritat. I fins i tot, i deixa de dir jo, ja ho saps, vam tenir la sort del Fraga, cony, ens va donar pastos per a política. Jo us diré, sincerament, si donaven pastos a mi se'm enfotien. Els aplicàvem a Montblanc. Vam arreglar, pavimentar tot el baluart. L'únic que no vam poder fer
va ser una cosa, i em sap greu, que el Fraga es va disgustar, no li va agradar aquell quadre que hi ha a Sant Miquel, te'n recordes? I en una de les visites va dir que el quadre no queda bien, jo li deia, no. Y allí quedaría muy bien un Cristo románico, quedaría canazo. Y te voy a dar 50.000 pesetas, nos va a dar, digo, yo, 50.000 pesetas, no sé si serà un Cristo. Bueno, al final això ho vam poder aclarir amb l'Alomar, que va dir, ja ho aclarirem, i que ens doni les 50.000 pessetes, que no ens les van donar. Que ens doni les 50.000 pessetes, agafarem l'amic Frederic Marés, que ens faci una reproducció d'un Crist romànic català natural, i li penjarem. Us ho dic perquè, mira, dins la pena a vegades de no lograr el que voldria, també hi havia la satisfacció de pensar que hi havia gent que estimava el Montblanc. Hi havia gent que van estimar el Montblanc. Per tant, i per acabar, perquè ja ens hem dit prou de bestieses, per acabar us diré una cosa. El llibre aquest és d'agraïment, però jo disfruto donant l'agraïment. I llavors acabaré amb el més agraïment, més efectiu, que és de la gent que no se'n recorda ningú. I tots els paletes de Montblanc que van fer la muralla. I els gallecs primer, però sobretot els de Montblanc quan van marxar. Aquesta gent són els que han fet l'obra. Jo l'he dirigida i els alcaldes els han apoyada, però aquests se'ls han fet. Per tant, aquest llibre, us repeteixo, va a agraïment de tots. I sobretot a la gent de Montblanc. Jo sé que al fons hi ha alguns que potser diuen és una mica xalarat i tot això. Però al fons ja us estimo, el cap de de Montblanc. Visc a Tarragona perquè la meva muller és a Tarragona. Potser us diré que és una mica del Serrano. Per tant, i perdoneu-me que m'hagi allargat, però moltes gràcies i allò que s'ha de dir, no? Gràcies, Josepa, perquè... Pues